El cuc que es va convertir en papallona. Oh! Bon dia, cuc. Hola, bon dia, cuquet. Potser no m'entén i jo no sé parlar l'idioma dels cucs. Però si li parlo més a poc, potser m'entendrà. Estimat amic cuc, no sé si m'entens o no, però et voldria desitjar bon dia perquè avui fa un dia molt maco i estic molt contenta. I quan estic contenta m'agrada desitjar bon dia als meus amics. Per mi no és gaire bon dia. I per què no, cuquet? Com que em semblava que feia bon dia, jo creia que tothom pensaria el mateix que jo. Tota la vida he volgut veure el món i anar a molts llocs, però sóc un simple cuc i no podré veure res de res, ni el mar, ni els boscos, ni els volcans. Doncs jo tinc la solució al teu problema. Només cal que vagis més de pressa. Però no una mica més de pressa, moltíssim més de pressa. Mira'm a mi. Si vaig a poc com tu, no arribo gaire lluny, però si vaig molt de pressa... Ara sóc aquí, ara sóc allà, ara aquí, ara allà, i ara aquí, i ara aquí. I ara allà, i ara aquí. Milo, crec que hauríem d'anar a veure què li passa a la Mumu. Fa unes coses molt estranyes. Que et passa res, Mumu? A mi no em passa res, però el nostre amic Cuc està molt trist perquè vol viatjar i veure món i no pot, pobret, perquè com que és tan lent mai no arriba enlloc. Per això jo li deia que si anés molt i molt de pressa arribaria a més llocs. Però, Mumu, que no ho veus que tu vas molt més de pressa perquè ets una vaca veloç? Però que el Cuc no podrà anar mai tan de pressa com tu. Ell és molt petit i no té unes potes grosses com les teves. Ei, que jo no tinc les potes grosses. Amic Cuc, no estiguis tan trist. T'asseguro que d'aquí pocs dies podràs anar tan lluny i tan de pressa com vulguis. Això és impossible. Has sentit parlar de la metamorfosi? No. Doncs és una cosa fantàstica que està a punt de passar-te. Aviat deixaràs de ser un simple cuc i et convertiràs en la papallona més bonica i elegant de la vall. Una papallona? Quan els hi arriba el moment, els cucs es converteixen en precioses papallones i així poden volar on vulguin. I quan serà que em convertiré en papallona? La primera cosa que has de fer és fabricar un capoll de fil i posar-t'hi a dormir. I quan et despertis ja seràs una papallona. Moltes gràcies, amics. M'heu fet molt feliç. Mumu, tingues paciència. El nostre amic Cuc no es convertirà en una preciosa papallona en un dia. Doncs jo em quedo aquí. Com vulguis. Adéu. Adéu.
Ja surt, ja surt, ja surt! Mireu, nois, ja surt! Ànims, amic Cuc, tu pots, ànims! Ara ja no és un cuc, ara és una papallona. Això tant és. El més important és que s'ha convertit en una papallona preciosa. Sí! Oh, que bonica! Jo vull ser una papallona com ella, tan maca i tan rebonica. I jo també. Ets molt bonica! Vola, papallona, vola! Vola, papallona, vola cap on tu vulguis. Ara ja pots anar a tots els llocs que volies veure. Vola lliure com el vent! Cap de drap! El joc de les cadires! Milo, tu saps què fa la Mumu? No en tinc ni idea, però sembla molt decidida. Ja deu saber el que es fa. Jo crec que avui vol fer classe al jardí. Ja saps que la Mumu sempre té unes idees una mica rares. O potser vol pintar la classe d'un altre color i treu les cadires perquè no s'embrutin. No m'imagino la Mumu pintant res, jo. I ja saps que li agrada molt jugar. Jo diria que el que vol és que juguem alguna cosa. Doncs jo no em sé cap joc que s'hi jugui amb cadires. Jo sé jugar un que és molt divertit. Es posen unes quantes cadires fent una rotllana i tothom hi va ballant al voltant mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom corre a seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. I al final guanya l'últim que s'asseu. Caram, que divertit! Avui podríem jugar al joc de les cadires. Anem a parlar amb la Mumu, aviam si ens deixa jugar amb ella. Hola, Mumu! Per què has tret totes aquestes cadires a fora? Tenia ganes de seure al jardí. I ja està? No les has portat aquí per jugar? Milo, les cadires només serveixen per seure. No s'hi pot jugar, home. Bé, et pots imaginar que són un cotxe o un avió o... Doncs nosaltres sabem un joc molt divertit per fer amb cadires. Molt bé. Però per què m'ho dieu a mi? Mumu, tu tens 4 cadires al jardí i volem jugar al joc de les cadires. Però jo no vull jugar a res, només vull seure i admirar el paisatge. Com vulguis. Però ens podries deixar seure amb tu? Esclar. M'agradaria saber què feia la Mumu amb tantes cadires amunt i avall. Segur que volia jugar alguna cosa. Doncs jo també vull jugar amb ells. Els hi podríem portar alguna cadira per jugar. Sí, em sembla molt bona idea. Però jo no sé on són les altres cadires. Diria que la Mumu les ha agafat totes. Espera, jo n'he vist una sota el tobogan. Vinga, agafem-la i anem amb ells. Hola, nois! A què jugueu? No juguem a res. Només seiem i prenem una mica el sol. Que avorrit! Jo em pensava que jugàveu alguna cosa amb les cadires. Rita, amb les cadires no s'hi juga. Només serveixen per seure. Per això no s'hi pot jugar. Això no és ben bé veritat, Mumu. Jo sé un joc molt divertit que es pot fer amb unes quantes cadires. Ens l'explica, sisplau? Nosaltres som 6. Oi? Doncs es fa una rotllana amb 5 cadires i tothom hi va donant voltes mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom s'ha de seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. Guanya l'últim que s'asseu. Sembla divertit! Per què no hi juguem? Com vulgueu, però jo trobo que aquest joc és una ximpleria i un avorriment. Ja ho veuràs, Mumu, un cop hi hagis jugat i voldràs tornar. Esteu tots preparats? Som-hi, doncs! Recordeu que mentre soni la música hem de ballar donant voltes. Però quan s'aturi ens haurem de seure. El que es quedi sense cadira estarà eliminat. Vinga, que soni la música!
Oh, quina mala sort. M'he quedat sense cadira. Que en soc de burro. He continuat ballant sense música. Ara he quedat eliminada jo. Ja només sou dos. Qui guanyarà? Oh, i podem tornar a jugar? Cop de drap! Les fotos divertides d'en Milo. Com ja t'he dit molts cops, estimada Mumu, jo sóc la girafa més bonica de tot el món. Com ja t'he dit 1000 cops, estimada Rita, tu ets l'única girafa, per això ets la més bonica. Noto una certa enveja en les teves paraules i ja saps que l'enveja és molt i molt lletja. Aquí l'única cosa lletja ets tu. Què vol dir que jo sóc lletja? Jo sóc la cosa més maca de tot l'univers. De cap manera, la més maca sóc jo. I deu haver alguna manera de saber qui és la més bonica de les dues. Ho podríem preguntar als nostres amics i que decideixin ells. Olga, ens pots ajudar un moment, sisplau? I tant. Què voleu? Hem de decidir quina de nosaltres dues és la més maca i volem que tu ens diguis qui guanya. Però això és una bestiesa. Totes dues sou molt maques, no us puc comparar. Ho veus, Mumu? Tothom veu que jo sóc la més maca. Ni tan sols l'Olga pot dir que no. No, Rita, jo he dit que totes dues sou molt maques. Voto per les dues. Rita, potser l'Olga té raó i totes dues som tan maques que ningú pot decidir quina de les dues guanyaria un concurs de bellesa. Això ja ho veurem. La Rita no para de dir que ella és la més maca, però jo crec que cadascuna és bonica a la seva manera. No t'amoïnis, Mumu, ja li passarà. Quina flor més bonica!
I aquest arbre, quines fulles més verdes! Hola, Milo, què fas? Faig fotos de les coses més maques de la vall. I com és que no em fas una foto a mi? Rita, he dit les coses més maques. Milo, no siguis dolent amb mi. Vinga, fes-me una foto, va. No puc, Rita. Ara estic enfeinat. No puc perdre el temps que he d'entregar les fotos al diari de la vall. M'estàs dient que aquestes fotos tan maques sortiran al diari de la vall i les podrà veure tothom? Sí? Doncs jo hi he de sortir. Espera, que t'ajudo. Em sap greu, Rita, però ara tinc molta feina. Jo hi haig de sortir en aquestes fotos. Sisplau, vés-te'n, Rita, que em fas nosa. No sé per què ho dius, Milo. Jo estic aquí tranquil·lament admirant la natura. Rita, sisplau. Rita, deixa'm fer les fotos, per favor. Què? Que en Milo li està fent fotos a la Rita? Doncs jo també hi he de sortir. Aquesta és la meva. Ja veuràs si n'estaràs de maca. Ai! Ah, sí? Doncs ara sabràs que és un flaix en plena cara. Gràcies a aquestes dues tindré les millors fotos de l'any. Com t'atreveixes a fer-me això? Ai, si t'agafo. Agafar-me? Com em vols agafar si ets més lenta que una tortuga? Ui! Ara ho veuràs. He guanyat el premi a les millors fotos. Les voleu veure? Jo vull veure com he quedat de maca. Segur que jo he quedat moltíssim més maca. Aquesta foto l'he titulat Boges per la flor. Aquesta, la tardor. I aquesta... no té títol.